Amb una ambientació tribal plena d'elements salvatges i naturals, la Cullenada ha presentat el cartell i la programació d'actes per la Festa Major d'Igualada. La selva és aquest any l'eix temàtic que posa en valor la relació amb el territori i també amb la comunitat i que proposa un model de ciutat diferent al que s'està imposant a Igualada. Enguany hem escollit un lema, que és Salvatges fem nostra la ciutat, i ho hem fet per dos motius. En primer lloc, perquè ens sembla que apel·lar a la selva com a metàfora descriu prou bé la relació que volem tenir amb la nostra ciutat i la nostra realitat. Fem referència a allò aborigen, allò tribal, allò comunal, que ens parla de com creiem que hem de viure la nostra realitat i la nostra festa. Creiem en la comunitat com a motor imprescindible de les nostres relacions col·lectives i en la selva com el territori que trepitgem i que, com creien aquells que hi habitaven fa molt temps, forma part de nosaltres. Aquest reclam a la terra també és un reclam a l'oposició a una ciutat prefabricada i basada en els espais públics regulats en funció de si generen o no beneficis i en macroesdeveniments que ignoren el teixit social i cultural d'Igualada, que estan fets per crear una bona imatge de cara a la gent de fora que no, i no pas pels propis ciutadans i que per accedir-hi has de pagar un preu que no és a l'abast de tots. Una de les principals novetats de la programació d'aquest any és la creació del territori festiu, un nou espai que acollirà diversos actes de la Cullenada, que abandona l'espai de les barraques. Altres de les novetats que s'han presentat són la Cullonadeta, pels més petits, que s'iniciarà el primer dilluns de Festa Major. La resta d'actes tradicionals, com la tria de l'hereu i la pobilla o els jocs bèsties, també es repetiran aquest any. Les dues grans coses, o les dues grans novetats d'aquest any, que és, com molts i moltes ja sabeu, és la inauguració del territori festiu, un nou espai d'aquesta Festa Major, que complementarà tot el que és l'activitat ja regular i habitual que fa la Cullonada durant la Festa Major, i sobretot també el que és el projecte de la Cullonadeta, que també hem volgut també que aquest espai els més petits i petites tinguin un espai. I amb això doncs, hem construït doncs, un programa que segurament enriquim molt més la Festa Major i que veureu que any rere any creix i augmentem amb activitat i nombre d'actes. Per tercer any, l'associació reedita el protocol feminista contra les agressions sexistes. Els actes de la Festa Major comptaran amb una falca contra aquestes agressions i diversos punts d'atenció i informació. Com a col·lectiu volem unes festes feministes i per això hem realitzat una falca. També esteu totes convidades al sopar no mixte que es durà a terme el dia 20 d'agost, diumenge, per començar la Festa Major. I cal dir que durant totes les activitats i tots els espais de la Cullenada s'aplicarà el protocol i que res no justifica una agressió, ni les drogues ni la vestimenta. Una agressió pot ser tant física com psíquica com verbal i que es pot produir per qualsevol persona o qualsevol lloc. Si necessites suport o veus que no pots, o veus una agressió masclista, dirigeix-te al punt lila que hi haurà al costat de la barra o també ens identifiquem amb un braçalet lila que portarem durant tota la Festa Major. I si no pots acostar-te a l'espai, disposem d'un número de telèfon que estarà penjat per totes les xarxes socials i sempre s'actuarà com la persona decideixi. I recordem que no és no i només sí és sí. El cartell de la Cullenada d'aquest any és obra de Nil Morist.